aquesta nova folre al castell que es plantegen ara mateix en aquesta diada de les Santes de Mataró. L'any passat, recordeu, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 9 de 8, Pilar de 8 en folre i Manilles són els castells que van fer la colla del Pere Almirall, que des de la pinya mateix estava donant les instruccions per tirar endavant el castell. Són en gralles. Quins col·locats del 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. I comencen a pujar els sisens ja, i al pont de dalt que també s'espera les ordres del cap de colla. Els castellers de Vilafranca que volen descarregar aquest castell que aquesta temporada han provat 6 vegades i han descarregat 6 vegades. És que dels castells grossos, dels castells imponents, dels importants, només una caiguda, la que hem vist fa una estoneta del 3 de 9 en folre i agulla, o 3 de 9 en folre i pilar. Sisens col·locats del 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. Dosos que arriben ja a l'alçada de sisens i els més petitons que també han arrencat del seu camí per carregar aquest castell. Un castell que Sant Fèlix somien posar-li un pis més i convertir-lo en el 3 de 10 en folre i manilles. Dosos col·locats, ja els tenim aquí, dels castellers de Vilafranca, les darreres passes de la cotxadora i de l'enxaneta. El tenen perfecte, el tenen clavat, no tindran cap problema. Acotxador ja col·locat, els castellers de Vilafranca ja tenen a tocar el 3 de 9 en folre. Les darreres passes, sí, carregat. Ha el 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. I el tenen paradíssim, els castellers de Vilafranca, en un castell en el qual hi tenen molta confiança, l'han rodat aquesta temporada, surten ja els més menudets, veiem el petitíssim aixecador dels castellers de Vilafranca, com ja és pràcticament a tocar del folre, ho fan amb molta calma, amb molta delicadesa, els integrants del pis de dosos, i ara ja sí, sortiran les sisenes del castell, la plaça que aplaudeix, perquè saben que els castellers de Vilafranca, després d'intentar el 3 de 9 en folre i l'agulla, descarreguen aquest 3 de 9 en folre i sumen també, com ho han fet els Minyons de Terrassa, 3 castells de 9 pisos. Torre de 9, 4 de 9 en folre i ara aquest magnífic 3 de 9 folrat. I atenció, perquè encara poden donar més. Els castellers de Vilafranca encara ens poden obsequiar amb el Pilar de 8 en folre i manilles.